i som la comunitat que menys ha invertit en sanitat. No podem retornar les pagues dobles i hem denegat 7 de cada 10 sol·licituds de renda garantida quan era una promesa... República! Voleu fer el favor de parar atenció? Que la situació és greu, eh? És molt greu i estem parlant d'aplicar lleis socials, eh? Lleis què? Socials. Lleis que impliquin una millora de la vida de la població. Com la República! Sí, però reals. Oh, és que ho volem tot, també. A veure, algú pot aportar alguna solució? Que no impliqui fer un referèndum? Sense culpar de tot el 155? Ai, és que així no es pot governar, eh? Ernest! Sí, gràcies. Sabeu quan costa el bicing? És per preparar-me el debat per les eleccions municipals i tal. Això no és seriós, eh? Portem 4 mesos al govern i encara no hem fet res de nou. Això no és cert. He presentat el pla de govern i he creat una nova conselleria. La conselleria de Planyes. Ai, que Espanya no ens deixa fer república! Encantat tan arrencant tots els llaços grocs aquests! Gràcies, noies. Esteu fent un gran servei pel país. Això és campixa. D'aquesta setmana no passa que no aprovem una llei. Vinga, va, som-hi. Sí, vinga. Aquesta setmana... Impossible. Aquesta setmana està plena d'actes per commemorar l'1 d'octubre. Oh, esclar! I també tenim la manifestació en record dels actes el 3 d'octubre. Sí, i la setmana del 10 hem de recordar la proclamació i congelació de la República. I la setmana següent no puc, que he de seguir obrint les ambaixades que ens van tancar pel 155. Sí, i d'aquí enllacem amb l'aniversari del primer any de la proclamació de la República. I l'acte de repulsa contra l'aplicació del 155. Més obertura d'ambaixades. I l'aniversari de les eleccions. Ho veieu? És que no és que no vulguem aprovar lleis, és que tenim l'agenda plena d'actes. La celebració de la victòria del bloc INDEFE, memorial del primer aniversari, les euroordres retirades, un any del nomenament del Quim i de l'aixecament del 155. Sí, noia. I amb tanta feina ja ens tornem a plantar la diada. Ai, és que és tan difícil governar. Ai, que difícil que és governar! Així és impossible aprovar les lleis socials! Vinga, noies, va. Ara no tocava.